el gladiador, el talón de Aquiles. Es Max. No le preguntas nada, si le preguntas te va a decir la respuesta. Es Max, el mayor escalador del mundo. Es Max, el que sabe cocinar tortilla con huevos. ¡Es queso, tonto, tío! ¡Con queso! Bueno, pues, primeres imatges amb la càmera, no sé com va el micro i res, no sé com titularé aquest vídeo, suposo que primeres imatges amb la Canon nova, us deixo diferents clips i diferents imatges que anem fent, no? Vagi bé. Senyores i senyores, aquí ens trobem un subscriptor. Bon dia. Paraules, bon dia. Tu, mira, he portat un estel a Barcelona, tio. Un estel? Sí, és un estel, anem a fer estels. És un estel, tio, perquè potser fa bé aquí a Barcelona. Sí, fa bon dia, tio. Max, espavila, digues alguna cosa. Espavila. Aquest vídeo. Aquest vídeo. Expavila't. Espavila. Bueno, chavales, aquí estem estrenant la nova càmera. Hola, Hola. algú dir, Joan? No conto perquè no em veig. Bueno, però es veu bé. Pensa que això té una... és com un ull molt gran, tio. Clar, clar. És el ojo de morro. El ojete. És el ojete. I, tio, amb aquesta càmera viurem moltes coses, tio. La Paula... Pobla... Que Has se explicat m'ha- ja l'horari, però no. Més o menys, ho he anat dient en algun vídeo d'Instagram, però poc. Ja veuràs, Ja se verà, ja se verà. Farem un vídeo, Sí. un vídeo. I ara et veig a gravar el Pol perquè li molesta, El denunciaré. Tocar aquí, toca i no. woman no cry. Qué fino, tío. Tu català. Digue'm notes i vaig tocar. Max. Lilasá, el retorno del rey. Vale, ens veiem aquesta tarda, no? El retorno del rey. El retorno del rei. Hola. Saps que quan corres sembles un predator? Un predator. Saps que és un... Sí o no? Està gravant? Segur? Sí o no? Sí, no. Aquí tenim Instagram del Maxete i anem a comentar-li everyone totes les fotos. A veure què diu. Comentaris com aquests. Vas fent. No té més. No s'enfoca. Com dèiem, hem comentat, aquesta foto ja hem comentat uns quants. Bloqueo temporal. Canviarem de foto. Pringat. No em deixa... No, Que pringat. no em deixa. És per... No sé per què estic fent aquest vídeo, tio. Per què estic fent aquest vídeo? Se'm merda. No tens collons a penjar això. No tens collons. Com que no? No tens No hay huevos aquí. No hay huevos. Va, ara ja. Hola, Pol. Hola. Bones.
Com puc fer perquè no se'm posi davant de la cara de puta càmera? Ara així. Vols que ensenyem amb què vaig cada dia o no? Bé. O no pot sortir a càmera? No! És porno, tio. Tio! És porno duro, Què dius, tio? És porno duro. A veure, reaccionando. És porno duro, tio. I són vídeos tot això, No, tio, vale, deixo de gravar. Ara seguim. Joan, què faràs ara? Vull follar, tio. Tu. Ven. Va? No! Ahí està gravant. Vale, para. Així? Vale, el web aquest no ha sortit, No surt. Ja, està gravant. Vale? Quinta toma que intentem gravar amb meva mare per despedir aquest vídeo. I bueno, espero que us hagi agradat el vídeo, el primer vlog d'aquesta sèrie del racó d'en Quico, de Vlogs en Quico. Es una mierda, es la mayor mierda que he visto en toda mi vida. I res, com veieu, m'he currat l'edició, m'he currat tot, espero us hagi molat. I res, ja sabeu lo que dicen, no? Si Pulgarito arriba i us tocarà la loteria. I comenteu el que vulgueu i ho podeu compartir també. Moltes gràcies a la meva mare per gravar-me i ja està. Adeu, un petó.